Hola, aquest és el nostre poble, Miralcamp, que està dins de la comarca del Pla d'Urgell. Actualment, al 2014, hi viuen 1.400 habitants aproximadament. A 3 quilòmetres al nord trobem Mollerussa, la capital del Pla d'Urgell. També hi trobem Golmés. Al sud hi trobem Puiggròs i Torregrossa. Ara els nostres companys us explicaran alguns llocs d'aquest indret. Aquest és el nostre ajuntament. El nostre alcalde es diu Melcior i cada any els alumnes de la nostra escola venen a visitar-lo i saber com funciona la feina de ser alcalde. Bones, aquesta és una porta del pavelló. A l'escola hi venim a fer cantates, balls i activitats extraescolars. El poble també l'utilitza per fer trobades dels gegants, les cassoles, la festa de carnaval i trobades de puntanyes. Ei, bon dia! Aquesta és la plaça Sant Jaume i està situada a prop de l'Ajuntament. Aquí ballem sardanes, fem la venda de llibres, roses i flors. Aquí al cantó tenim el molí d'oli, un antic edifici on s'elaborava oli d'oliva extra verge. També tenim la xemeneia, que és única a la comarca. Veniu! Aquí està la xemeneia. I el molí d'oli. Hola, bon dia. Aquest edifici que tinc al darrere és el Casal Cultural de Miralcamp. Es diu Josep Maria Soler i Sabater. Està reformat a l'any 2012 i amb l'escola realitzem activitats com recitar poemes i obres de teatre. Aquesta és la nostra església, anomenada Sant Miquel. Es situa dalt del turó on s'aixeca el nostre poble. És d'origen gòtic i, com podeu veure, la façana és bastant senzilla. Té una sola nau, amb capelles adossades. També té una gran acústica i per això, amb l'escola, venim a fer les nostres audicions. Ei, hola! Estem aquí per ensenyar-vos un dels llocs més importants per nosaltres. Són els pins, que estan molt a prop del nostre col·legi. Nosaltres som Escola Verda i fa molts i molts anys que per Sant Jordi venim a fer la plantada d'arbres. Mireu aquells pins d'allà. Quan els van plantar eren molt petits. Un dia a la setmana, els alumnes de cicle superior venim a fer pati aquí. Aquesta és la nostra escola. Es diu Sant Miquel i som uns 140 alumnes aproximadament. Tenim 3 classes d'infantil i 6 de primària. És una escola petita i per això ens coneixem tots i som com una família. Fa molts anys que som Escola Verda.